El ple de l'Ajuntament de Felanitx ha aprovat l'obra d'un aparcament soterrat al centre del poble. Ho ha fet amb el vot de confiança de l'oposició a l'equip de govern, tot i la reticència inicial al projecte. Felanitx també ha aprovat demanar un préstec nou d'1,5 milions d'euros, això malgrat que la interventora recomana no endeutar-se més. Fa més d'un any que una empresa catalana va presentar un estudi de viabilitat per construir al centre de Felanitx 3 plantes d'aparcament soterrat amb capacitat per 400 vehicles. Ahir vespre el ple municipal li donà llum verda, però per l'oposició a l'estudi li falten informes tècnics detallats, ja que a la zona l'aigua subterrània està molt a prop de la superfície. Comptar amb un estudi geotècnic que ens digui què hi ha davall de la plaça, perquè això determina si finalment serà viable des del punt de vista econòmic i des del punt de vista tècnic. Hi ha problemes tècnicament els poden solucionar i nosaltres, si qualsevol invertim en Felanitx per donar solució a un problema que tenim, evidentment ho veiem amb molt bons ulls. És evident que és un projecte gros, complicat i, per què no dir-ho, ambiciós. Al mateix ple d'ahir, l'equip de govern ha decidit demanar un nou préstec de 500.000 euros per fer front a diferents inversions. La decisió s'ha pres tot i haver-hi un informe de la interventora municipal que recomana no endeutar-se més. L'Ajuntament de Felanitx està tenint una política econòmica equivocada. O sigui que s'està gastant més del que realment s'ingressa i realment això és el que ens està ratificant un pot interventora, que no se compleixen les previsions d'ingressos. No estem complint els ingressos pressupostats. I segon, hi va haver un ingrés molt gros, més de 100 milions de pessetes en concepte de participació de tributs amb altres administracions, que se va posar de manera irreal. A final d'any, el deute total de l'Ajuntament de Felanitx serà de 7.400.000 euros.